Això ja ho veus, això. 12 i 12, 24, i d'aquí 12 més, uns 36, els fotrem. Vine cap aquí. Jo només agafo carta. I aquí, secretari... Què? T'has emocionat o què? Sí, una mica. Sí. Comença la jornada. Vinga. Apa. Ja està. Anem a menjar, que ja ens ho hem guanyat avui. I gaire. I ja es va posant. És igual, cada vegada va igual. No, feia una olor aquest pa perquè el tenia jo al costat mentre el cotxe i... Y em diu, hasta que no me compruebes todas las mulas que hay, no te vas a dormir. I vigila, Collons, jo me'n vaig a les cavallerisses, què passa, que no... No n'hi havia ni una. Y ells cobraven por 360 mulas de comida, però ni una. Arribo allà i vaig dir, me la jugo. Has dit de les cavallerisses? Sí, senyor. ¿Cuántas había? Todas. Oiga, todas. No faltaba ni una. Dice, chaval, te has ganado mi aplauso. Cabrón, perquè clar... Faré les torrades, Molt bé. però ja podeu començar a anar menjant carn. O més. Què? Ara dormiràs, No he fet el burro, Jo tampoc. perquè Hem fet l'any porra. passat, escolta, i ells que s'espavilin, perquè jo amb aquest ja en tinc prou.